Voleria-vos un resum de les que han estat més transcendents en aquest plen. Explicar-vos també la preocupació de l'Unitat d'Aran, del grup d'Unitat d'Aran en plen del Consell General d'Aran respecte a la situació financera del Consell. Nosaltres ens preocupa de manera extraordinària el dèficit que arrossega la sanitat aranesa, 2 milions d'euros, que són multidiners en un pressupost de 15 milions. En aquest moment, en aquest plen, s'ha aprovat una modificació de crèdit que agarra diners de romanent de tesoreria del Consell General d'Aran a pagar gasto corrent del nostre sistema sanitari, el que demostra que de vera manera estem entrant en una situació insostenible. Per tant, el que hem demanat és que hi hagi una reacció enèrgica per part del govern del Consell reclamant a la Generalitat que habilite aquests diners, aquestes partides, per cobrir aquesta despesa del nostre sistema sanitari i al mateix temps que s'agilitzi la metida en funcionament d'un nou sistema de finançament del Consell que ens permeti recuperar el nivell d'autonomia que havíem en l'any 2010 i que durant tots aquests anys ha estat de vera manera coartat per a manca d'un sistema de finançament adequat.